Això és el descens de Sant Andreu de la Barca, Gran Premi a Marzocchi, Gran Premi de Diputació de Barcelona. És una prova que es fa des del 94-95, de les més antigues que es fa en Espanya, i que fins ara també és de les que està tenint més corredors. No? Que és una prova que la gent se l'agafa com una festa del mountain bike. El dilluns vam tenir una nevada aquí i això fa que el circuit sigui humit. I abans sí que el feien molt més llarg, que era molt més planer, i ara s'han anat fent evolucions, s'ha adaptat a les noves tendències i ha acabat sent un circuit curt però bastant tècnic. Doncs serà emocionant perquè ja et dic, el circuit és estarem sobre el minut 50, 2 minuts, i això fa que els temps siguin molt apretats. No? Jo crec que els 10 primers estarem al voltant de 3 segons. It's the third year I come over, and we know that every year the Sant Andreu event is always pretty big, really well organized, and we can see all the Spanish scene coming over and riding. Beginning of the season again, so everyone is like trying to find their way, finding the repairs on the bike and trying to set it the best we can. So it's always a good fun moment, and I mean everyone is enjoying it, and the best will win, but we're still all friends together, so it's good. The track has been changed a little bit from last year, and everyone is enjoying it. There is a bit of challenging section at the bottom, but overall, it's still a good downhill. You have a new bike, so explain me what is new, what is not, how do you feel? Well, it's a pretty revolutionary system, we've been working on a different linkage that is actually bringing us a lot of progressivity when we're riding, but it doesn't change so much the geometry while we ride. But with this new bike, with this Summum, we actually got like a really good suspension that we don't feel when we are riding. So it's actually giving you a lot more grip and motricity. Being on the wind, we saw this morning that some riders are really fast, especially Bernat, so it'd be fun. I will give it all and hopefully get a good top three or something like this. Bueno, nueva equipa, nueva bici, nuevo team, nuevo mecánico, todo lo nuevo. Bueno, soy contento de venir aquí siempre a Sant Andreu. Cada año es mejor, mejor, mejor. Santa Cruz de América, estoy muy contento. Es solo una semana que tengo la bici, es una máquina. Creo que tengo una marca de progresión muy grande.
bé, voy a intentar de trabajar duro. Em podeu dir quina és la part que us ha agradat més i la que us ha agradat menys aquest circuit? Bueno, a mi, a la zona intermitja, que hi ha un tros de pista, després que hi ha un siga-saga bastant ràpid, que no tens frens, que vas molt ràpid, és bastant divertit. L'any passat entraves aquest salt molt més ràpid perquè venia recte, i aquest any més d'un tallat que tens que frenar perquè la recepció està molt a prop i entres més a poc cap aquí. Perquè al final només els top 10 poden acabar-ho bé. Bueno, como bien dices, mi labor ha cambiado. Bueno, antes era profesional, me dedicaba a hacer carreras en la Copa del Mundo de descenso y tal, y ahora no, ahora he dejado lo que es el alto nivel en la competición, sobre todo a nivel mundial, y ahora me apetece hacer más carreras de este tipo cerca de mi casa. Ya me lo tomo con otra filosofía, más tranquilo, ya con otras prioridades. Entonces, las que están cerca me apetece muchísimo correrlas, ver a los colegas y disfrutar de las carreras. La sensació de guanyar sempre mola i fem poques carreres amb tant d'ambient, tant de públic i bueno, corro amb un equip, doncs ja et dic que tant l'Ivan com el Lluís són d'aquí Sant Andreu i és, em sento potser part del poble una mica. Crec que el circuit està bé dins aquest gap de la muntanya que hi ha, l'organització un 10 i el públic un 11. Vam estar fent cronos el divendres i l'hem rebaixat avui amb uns 10 segons, o sigui que hi ha diferència, sí. No hi ha millor manera de començar la temporada guanyant i aviam si podem mantenir tot l'any així. Bueno, la veritat és que el circuit estava una mica més canviat que l'any passat. La carrera en general, doncs, bueno, la primera manga no m'ha anat del tot bé, he fet algun fallo a la zona intermitja del circuit i respecte a l'última manga, molt content. L'única noia amb tants homes. Com et sent? General bé perquè em cuiden i ens portem bé i això. I la teva afició per la bici, com va començar? Va començar de petita, que el meu germà feia i els seus amics i em van empenyar i aquí estic.